Jo no us vinc a parlar de suros, sinó us vinc a parlar de pomes. Pomes, però que després de les pomes han vingut moltes coses, no? Com conceptes com, podríem dir que busquem sempre seguir una línia sostenible a casa nostra, ser també, o ens ha sigut reconegut, com deia, ha sigut un projecte d'economia circular. Coses que poder ja venim o que portem de dintre que hem fet tota la vida, no? Pagès buscar d'aprofitar-ho tot i ara se'n diu economia circular, però no deixa de ser fer una mica el que ja veníem fent. Abans d'entrar una mica a la presentació de MoMA, que al final la presentació tenim 3 parts, una mica primer us parlaré de les pomes que teníem i els productes que hem fet, i després, al final, el més important, pots fer moltes coses, però si no els arribes a vendre o vendre'ls bé, no serveix de res desenvolupar coses i nous productes. I seria una mica la segona part de la presentació. Però bé, nosaltres que estem aquí al cantó, a Fontanilles, ens era molt fàcil venir, primer no podíem dir que no, i també a dintre el negoci frutícola que tenim ara, o prèviament al negoci frutícola, jo sempre m'agrada explicar a les visites també d'on veníem. L'avi era el petit de 2 germans, ja va tenir vista perquè es va casar amb la pubilla, la gran de 2 germanes, que era doncs, la que tenia la masia. Ell sempre explica que el meu besavi doncs, ja era treballador, però que sempre era d'aquells que quan es muntaven aquelles xefles a les barraques doncs era dels que mai faltaven. Vale? Això vol dir que ell quan va entrar doncs, una mica no, en l'economia familiar que es va trobar a la masia, va haver de treballar molt i el primer que es va centrar va ser en una granja de vaques de llet. Aquelles vaques de llet, com molts altres negocis també de la comarca o moltes altres granges de la comarca, es van anar reconvertint cap a vedells d'engreix i dels vedells d'engreix doncs, va decidir diversificar cap a la fruita, que és el negoci que ens ocupa doncs, encara avui dia. De vedells ja no... Jo de petit havia vist algun, ja no fa molt de temps que no en tenim cap. Després de la fruita hem passat a projectes com una sidra o un suc de poma i de la sidra al suc de poma en un restaurant. Vale? És a dir, que de les vaques al restaurant podem dir que han passat 60 o 70 anys. No són tants, tot va molt ràpid, has de seguir sempre evolucionant en tots els negocis. Per tant, és una mica també una que ens caracteritza. No? Sempre estar buscant què serà el pròxim o què és el següent que hauríem de fer. Sí, ves passant. Bé, aquí al final una mica intentem transmetre que de les pomes que tenien a l'avi, que és una mica el que ens trobàvem cap al 2012-2013, un negoci frutícola, on al final, com no sé si ho coneixeu una mica, però les pomes estem aproximadament avui dia ja un 70% del cost de la mà d'obra acaben sent mà d'obra i sobretot, el 70-80% del cost de producció d'una poma poden arribar a ser costos de mà d'obra i seguretat social. Collir una poma quasi és el 40% del cost de producció. Vale? Les pomes es recullen una a una de l'arbre, escollint-los per tamany, per calibre, per color. No es pot recollir en màquina, rebrien cops. Estan sortint robots d'intel·ligència artificial que llegeixen i seleccionen i cullen, però això encara em sembla que està una mica lluny. Vale? Doncs cap al 2012-2013 ens trobàvem un negoci amb una producció important de fruita, però com bé sabeu aquests últims anys doncs, tots els temes que porten mà d'obra, mans, persones i sobretot amb una temporalitat que pràcticament entre agost i novembre doncs, hem de collir-los a totes, doncs, amb certes dificultats. I després doncs, també estàvem i estem associats amb una central, amb una cooperativa, Girona Fruits, després en parlarem, on aportem i seguim portant doncs, tota aquesta poma fresca. Doncs, cap al 2012 només teníem aquesta font d'ingressos no? O de ventes de poma fresca cap a la central i després teníem que sempre hi havia un 15-20%, ara una mica més encara, 20-25%, d'una poma que té un defecte cosmètic, defecte visual, que no s'aprofita, que per culpa
una tonteria, quasi podríem dir-ne, no? Perquè és una poma d'altíssima qualitat que està a l'arbre, doncs aquesta poma no se'n treu cap mena de profit econòmic en aquell moment, no? I va ser quan se'ns va acudir la idea de fer una sidra. Una sidra, doncs, perquè era un projecte diferent, innovador, i doncs ves passant. Per fer una sidra ens vam centrar a treballar amb les diferents varietats. Al final, la nostra sidra és un 80% la Granny Smith, la poma verda. Això és una mica una sort, aquelles coses que no saps per què són, però són així, perquè l'avi era d'un dels pocs productors de la zona que havien apostat fortament a produir Granny Smith. Tot i que tenim camps de totes les varietats, de la que tenim més producció és Granny Smith, gràcies a que l'avi havia plantat Granny Smith. La Granny Smith aquí és aquella poma verda àcida, segur que ja la coneixeu, no? Però quan aneu al supermercat no és de les més venudes, és la que sol estar allà raconada. Normalment cap al mes de gener hi ha una mica de repunt de ventes perquè toca una mica setmana del detox, de sorbets, de així. Però al llarg de l'any no és una de les pomes més venudes. Però l'avi va veure que era una varietat que era bastant fàcil de produir. Totes les pomes que són de colors tenim una dificultat que s'està agreujant amb el canvi climàtic, que és no tenim prou diferència de temperatura entre el dia i la nit. El clima s'està atemperant i les pomes, perquè agafin color, necessiten fred durant la nit. Si no tenim prou fred a la nit, les pomes ens queden groguenques, que és el que ens passa amb les varietats de l'agost, que es cullen a l'agost, com la gala. Això vol dir que aquests últims anys, si vols anar passant, crec que ara del suc, els sidres, els següents anys vam estar desenvolupant diversos tipus de sidres a les diferents pomes i ens vam centrar en la Granny Smith, que fem diverses sidres, després fem sucs de poma monovarietals. Aquest és un dels punts que poder ho vam encertar una mica, també una mica prova i error. Quan vam començar fent els primers sucs de poma, la gent ens comentava o que era massa àcid o que era massa dolç, i després vam començar a seleccionar per varietats quines varietats ens donaven uns sucs més dolços i uns sucs més àcids. Al final, com que els havien de posar un nom, suc de poma dolç, suc de poma àcid, ens vam centrar o vam decidir fer-ho per varietats. També fem formats diferents, com el Backing Box. Això és un suc de poma ecològic, un camp que hem transformat cap a ecològic, perquè els mercats també van cap a aquesta línia. Alguns clients ens ho estaven demanant. La nostra producció principalment és producció integrada. Coneixeu una mica el món. Són diferents tipus de regulacions dintre el món agrícola. A la producció integrada, al final no és com una producció ecològica. La producció ecològica ve regulada pel Consell, pel CCDPAE, i la producció integrada pel Consell de Producció Integrada. La producció integrada fa molt de temps que es fa, poder no s'ha donat a conèixer tant com l'ecològic aquests últims anys, que s'hi ha posat molt d'èmfasis a que es conegués. És una producció també ecoresponsable, busquem treballar que aquelles pomes quan arribin al consumidor final no puguin tenir cap residu químic. I al final l'ecològic treballa amb un altre tipus de visió, que és no utilitzar cap químic o no utilitzar cap químic que no provingui que no vingui de no sistemes naturals. Sí, passa el següent. Una de les coses que també ens ha fet diferents és utilitzar formats diferents. Quan anàvem a vendre a supermercats, sobretot el producte de litre, de l'ampolla de vidre, era molt fàcil trobar la comparativa amb altres productors o amb altres embotelladors industrials de suc, i nosaltres sempre anàvem molt desfasats amb preu, perquè al final fem un suc de poma que és 100% suc de poma, sense aigua afegida, sense cap additiu, sense cap colorant, i quan anàvem a competir contra els lineals que trobes de tot, doncs ens era molt difícil. Vam veure en unes vacances a Anglaterra que hi havia algun productor que feia servir el Backing Box, que és una bossa
cartró, són 3 litres de suc de poma, i a l'envasar amb 3 litres, al final no arribàvem a ser igual de competitius en preu, però ja ens hi començàvem a costar al final buscar que no ens puguin comparar tampoc a la resta de productes, fer formats diferents, i ja que fem productes diferents, buscar també formats diferents per no trobar-nos amb una comparativa a l'hora de vendre. I a partir d'aquí, doncs, bueno, gràcies també als restaurants, que ara en parlarem, hem anat desenvolupant des del 2017 fins quasi, bueno, i encara sempre seguim fent coses, fins actualment, amb nous productes que ens puguin donar també un valor afegit a taula, que a l'hora de prendre's una copa, si vas passant, a l'hora de prendre's una copa, doncs un aiguardent de poma envellit, que no deixa de ser la sidra estilada, un macerat amb poma, un vinagre de poma a taula. Després, bueno, el nostre postre principal en els restaurants no deixa de ser el catén, que també al cap de un any de desenvolupament i millorar les pastes i poder anar fent prova i coneixent sobretot els inputs que ens donaven la gent en el nostre restaurant, doncs també ens hem passat a comercialitzar-los a través de distribuïdors de congelat en el món d'Horeca a altres restaurants. Que evidentment n'hi ha molt pocs que posin aquest tent de poma de moma perquè els agrada explicar que se la fan ells. Però per nosaltres contents, perquè si se la fan o diuen que se la fan ells, vol dir que defensen bé el producte i vol dir que segurament la recomanaran més i en vendran més i ens en compraran més. No? Bueno, ja heu vist en sí, ja veieu que al final d'una poma, no? Una mica el nostre resum és intentar treure-li tot el suc. Per aquí ens hem saltat algunes coses, que és del prensat de poma, vale? Quan prensem sempre tenim la part líquida, el suc, no? Que fermentem i elaborem una sidra, o elaborem un vinagre, o destil·lem i fem un aiguardent, però després hi ha una part seca que l'utilitzem també per alimentació animal. Vale? Ho portem en una granja i després també estem fent un nou projecte amb una gent de Sant Quirze, que és extreure del tortó de poma, que se'n diu, doncs, tots els polifenols tanins que tenim en el tortó per fer un ingredient per cosmètica. Després d'aquest ingredient de cosmètica doncs és el que comprarien grans cadenes o cases d'elaboració de cremes. Cremes anti-aging, anti-envelliment i d'aquest estil. Bueno, i també un dels nostres lemes és del camp a la taula, no? Perquè al final de tot el que traiem del camp elaborem, però al final on ha d'acabar és a taula, a casa nostra o a casa d'uns altres. I aquí, una mica després d'aquesta introducció de tots els productes que fem, una mica perquè ens fiquem en situació, cap al 1960 és quan l'avi va començar a plantar les primeres pomeres doncs, en aquella zona, a la zona de Fontclara, a Baix Empordà ja n'hi havia. No? Després va ser dels socis fundadors de Girona Fruits. Com us deia, cap al 82 va ser quan va començar a afluixar amb el tema de la ramaderia, que anava compaginant una mica les dues parts. Estem dintre el que és l'agrupació Poma Girona, no directament, sinó des de Girona Fruits. Poma Girona és la marca que es coneix, o busquem que es coneixi més, que és l'agrupació de les 3 centrals, de les 3 cooperatives, que es componen Frutícola Empordà, que està a Sant Pere Pescador, Giropoma, que està a Torroella, a Ullà, i a Girona Fruits, que està a Bordils. També vam ser dels primers a posar les malles antipedregades per totes, justament un camp, el primer camp que entres al pont de Moma a la dreta, doncs aquell camp, el 98, és el primer camp que tenia malles antipedregada de tota la zona. I això també venia donat que aquests supermercats que cada cop anaven filant més prim, no? Quan una poma té una pedregada, cada cop ens exigeixen que hi hagi menys efectes cosmètics. Per això us deia que al principi
cap al 2012-2013 dèiem que hi havia un 10-15% d'aquesta poma amb un defecte cosmètic i avui dia estem molt més. Els estàndards de qualitat que volen en els lineals són més alts. També perquè els mercats centrals, que en diguem nosaltres, que serien Mercagirona, Mercabarna, cada cop van una mica a menys. Els supermercats van agafant molta quota i els mercats centrals, que serien els que després es nutreixen una mica les petites fruiteries i verdures, doncs cada cop van una mica menys, no? Per això tot aquest canvi del sector, no? El 2015, el desembre de 2015, vam embotellar la primera sidra amb una ampolla petita, una ampolla de 33, no sé si l'hem vist abans, no? Una ampolla de color verd, i aquella ampolla té una raó, que és que nosaltres, ara algú ha vingut a fer alguna visita a casa i veuen tota una maquinària, que tot això s'ha anat fent progressivament conforme hem vist que valia la pena fer-ho. Penseu que el 2015, o més ben dit, del 2012 al 2015, quasi totes les vacances de la família van ser vacances sidreres, cada any una destinació de sidra diferent, deixant el sol i la platja a part. I aquella primera sidra també va ser embotellada gràcies en col·laboració amb Fondí de Fonteta. Nosaltres hem estat embotellant des del 2015 fins al 2018 i 9 la nostra sidra Fonteta. Fondí és una cerveseria d'aquí de Fonteta que fa una cervesa artesana i ens vam adaptar al que ell tenia. Tenia una màquina per embotellar cervesa. Per tant, ampolla petita, canviant-li el color, ell comprava ampolla marró, nosaltres ampolla verda. Inclús les mides exteriors de l'etiqueta, de les primeres etiquetes, coincidien amb les de la cervesa Fondí, per no haver d'estar canviant cada 2x3 formats a l'hora d'anar allà. Al final, buscar col·laboracions, sinergies al principi, quan comences, crec que és el més assenyat, on menys equivocació, i al final també per ell també era una font de llogar les instal·lacions durant 1 o 2 dies al mes per poder embotellar un altre producte, també li aportava molt de valor perquè tenia unes instal·lacions infrautilitzades en aquell moment. Després vam començar a comercialitzar amb els sucs de poma i un dels punts on ens va fer canviar una mica el projecte és al final del 2016 vam veure que les visites guiades que fèiem allà al Massa Olot, on fem tota la producció, tenien més potencial del que coneixíem. Nosaltres veníem del món del camp, de fer pomes, ens havíem posat a fer una sidra. Aquelles visites vam passar a tastar al final de tot una sidra, un suc, i hi havia qui més que ens demanava per què no els hi fèiem un esmorzar o per què no els hi fèiem un dinar per un grup. I va ser quan el 2017 vam decidir arrencar informalment un lloc on poder prendre una sidra en una tapa o poder fer una visita guiada que acabés amb un esmorzar, amb un dinar. I sorprenentment, el 2017 això ens va donar molt mal dit pel cul i molta feina. Però també és veritat que al final del 2017, al cap d'un any, al veure els resultats, vam veure que realment estàvem quasi en un 60 o 70% de la sidra que produïem, ens la compràvem nosaltres mateixos per vendre-la directament en allà. I capturàvem tota la cadena de valor. A més, aquella sidra que veníem allà no la passàvem ni per Fondí, per embotellar, perquè la envasàvem en barrils directament i no havíem de posar ni tap, ni ampolla, ni etiqueta. Per tant, vam veure que aquí hi havia un potencial per créixer. Del 2017 al 2023, durant tots aquests anys, ens hem centrat en que el restaurant o l'emplaçament principal, que seria MoMA, Fontanilles, tingués unes bones instal·lacions, poguéssim oferir nous productes com us he ensenyat el calvados, el vinagre, una marmelada, plats nous. Després, el 2020, amb el Covid, també va ser un any complicat, però 2020-2021 vam fer una aposta important perquè al ser un espai també molt exterior va ser agraït i vam començar a ampliar la carta també amb incorporacions noves a l'equip, treballant arrossos i una carta molt més extensa del que era al principi, perquè al final
de restaurant no en teníem absolutament ni idea, vale? I ens hem anat professionalitzant fins que el 2023 ens va sortir una oportunitat per obrir un nou establiment a la Cerdanya, a la comarca de la Cerdanya, i com que ens va funcionar, ens va anar bé aquest 2024, doncs hem obert un restaurant de temporada a la platja del Racó, a Begur, bueno, és platja de Pals, a Begur. Vale? En definitiva, que de la sidra que produïm, amb els sucs de poma és una mica diferent, no? Però de la sidra que produïm, un 40% es queda a la porta del costat, vale? I després, al cap d'un any, podem dir que ja estem a un 12% que se'n va a la Cerdanya, i el Sidral, que al final és un lloc només de temporada, doncs estem amb un consum d'un 8%. No? Això estem quasi un 60% de la producció del nostre producte icònic o principal, doncs acaba sent amb clients un altre cop propis, no? Que això no és fàcil perquè ens dona molta feina, tenim molta plantilla per funcionar en aquest restaurant, però també és veritat que és també la forma de que no siguin un restaurant més, sinó algú diferent i que no, intentem premiar la venda dels nostres productes. Evidentment, també treballem altres coses i una carta de vins molt extensa. Sí, això ja ho hem vist. Em sembla que... bé, si parlem una mica de camp, això pot ser molt extens, si cas ho anirem passant. Hem vist la part de la producció integrada, hem parlat també de la producció ecològica, no? Buscant sempre accions positives en el territori. Sempre estem amb diferents, com es diu, amb el projecte GiroRec, amb el projecte Fruit.net, amb projectes nous. Evidentment, amb un negoci tan diversificat, doncs tens projectes que t'arriben per totes les bandes, però intentem estar al dia i buscar noves formes de treballar ambientalment més agradables. I què més podem... Això també n'hem parlat. Una de les coses també més important, o un dels canvis d'aquests últims anys, ha sigut també aquesta nova forma de treballar una mica imposada. Quan les plantacions arriben al final de la seva vida útil, fins fa pocs anys agafàvem, fèiem una pila i fèiem foc i ho cremàvem. No? I és com s'havia fet tota la vida. No? Va sortir una llei que les cremes vegetals ja no es poden fer, i això al final també ens ho hem agafat com una part positiva de millorar. I hem dit, bueno, doncs, quan arriben al final de la vida útil, gastarem més mà d'obra, però amb aquesta llenya que cada any, perquè sempre hi ha renovacions de plantacions, és la que utilitzem per als focs que tenim al restaurant, calefaccions, també de vivendes de personal, no? Amb llars de foc, etc. I bé, sempre buscant una mica també les tendències del camp, que és deixar una mica verd per capturar CO2, no alliberar carbònic. I em sembla que les malles n'hem parlat també. Ara mateix el projecte Pomerage és una que ens està atraient, que és la que us explicava del projecte Pomerage, és el de treure els polifenols i tanins del tortó, vale? per aquest ingredient de cosmètica. Estem en un projecte també de residre, reutilització d'ampolles de vidre. Vale? Les nostres ampolles de sidra dels propis restaurants, perquè són les que podem quedar-nos, els aportem a netejar i els tornem a embotellar, a diferència del que seria destruir-los contra el vidre, fondre el vidre i tornar-los a fer vidre nou. No? I, bueno, bé, em sembla que he intentat passar una mica ràpid per tot, però no teníem gaire temps. Gràcies per convidar-me i espero que hagi aportat una mica de valor a la presentació d'avui.